La Generalitat entrega els Premis Civisme 2019 fora de Barcelona i per primera vegada arriba al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya a Terrassa. Els Premis Civisme, repartits en 6 categories, reconeixen els treballs, les accions, les entitats o persones que des dels seus àmbits professionals aborden el civisme i proposen reflexions i millores socials. Aquest any s'estrena el Premi Civisme a l'Esport, que recau en el projecte Futvalors del Salesian Sant Jordi, un programa esportiu desenvolupat en un entorn de complexitat especial. L'exèrcit se l'emporta a la Fundació Isidre Esteve per la seva contribució a la inclusió de persones vulnerables. Entre el jurat d'aquest primer premi hi havia el futbolista terrassenc Xavi Hernández. En els parlaments s'ha destacat el civisme com un valor comunitari que necessita de la participació i el compromís d'una societat activa i inclusiva. La igualtat és evident que ha de ser un dels principals motors que moguin el civisme. No volem deixar ningú enrere i per aconseguir-ho hem de treballar en perspectiva de gènere i oferir una mirada interseccional que no discrimini ningú, evitant que les capacitats diverses, les dificultats socials o l'origen d'una persona sigui cap etiqueta o cap estigma. Certàmens com els Premis del Civisme ens ajuden a crear referents per a la societat de compromís cívic, referents d'implicació en la transformació, en l'emancipació de la ciutadania i referents per a les generacions presents i futures. Entre la resta de guardonats en les categories de joves, pedagogia, trajectòria o innovació hi ha el Centre per la Defensa dels Drets Humans i Díada, la Federació Catalana d'Autisme, la Societat Cooperativa d'Ensenyament o dues entitats del País Valencià, entre d'altres. L'acte s'ha tancat amb una actuació musical.